Aquesta és la foto d'Ernest Lluch. Dos trets a sang freda per part d'un comando d'ETA van acabar amb la vida del qui era potser un dels més importants partidaris del diàleg, el 21 de novembre del 2000. Hola, buenos días. Ernest Lluch fue asesinado anoche alrededor de las 10 de la noche. Quan tornava de fer classe a la Facultat d'Econòmiques, just sortir del seu cotxe al pàrquing de l'Avinguda de Xile, dos terroristes li van disparar dos trets al cap. Su cuerpo se encontraba dos horas después en su garaje y tras la explosión de un coche en un solar cercano. Era el vehículo que habían utilizado los terroristas para huir. Aquell dia estàvem preparant el Cròniques Marcianes de la nit i ens va arribar la notícia, que ens van quedar tots esfereïts. El Xavier, que era, el coneixia bastant més que nosaltres, va quedar completament tocat i va dir que no volia fer el Cròniques usual. Jo tenia una relació molt estreta perquè era col·laborador meu a la ràdio. I quan li dèiem, escolta, que anem a fer el programa a Santander o anem a fer el programa a Sevilla, Ernest, vols venir? I ell, moltes vegades, anem, va, veníem nosaltres. I aquella nit, en el pàrquing de Barcelona, de casa seva, el van matar, el van assassinar. L'impacte és brutal. Encara veig el Fuentes que surt i diu han matat el Lluch. La commoció és d'un calibre enorme. Ahir Barcelona va viure la manifestació més multitudinària contra el terrorisme. Estoy convencida que Ernest, hasta con la persona que le mató, hubiera intentado dialogar. Ustedes que pueden, dialoguen, por favor. Era una època bastant dura, perquè per un cantó hi havia els atemptats d'ETA, que no sabies en cada moment quan n'hi hauria un, perquè era constant. I per l'altra part hi havia el sector militar que ens deien cada dia que s'estava a punt d'aixecar. Eren uns moments una mica complicats, per un cantó un cop d'estat i per un cantó els d'ETA intentant matar gent, no?